L'exposició tracta sobre una temàtica que fins ara ha sigut, podríem dir-ne, inèdita, no ha tingut suficient recerca en el que és la historiografia catalana, que és l'espoli patrimonial al moviment associacionista a Catalunya. Hem pogut localitzar una sèrie de béns d'edificis construïts per les entitats que foren espoliats només entrar les tropes franquistes a Barcelona i que al llarg del temps, o sigui, i s'espoli, superar la dictadura. Continuaren alguns d'ells estant en possessió de l'estat espanyol. Crec que eren 287, gairebé 300 edificis que hem pogut localitzar arreu de Catalunya i a quines entitats pertanyien. Algunes d'elles han estat extingides i altres continuen actives en l'actualitat. Tot allò que pertany a entitats que estan vinculades al moviment sindical o de partits republicans i per tant són considerades enemigues, tot s'utilitza per atraure recursos i aprovisionar el moviment del nou estat que s'està construint, s'aprofita per anar construint el patrimoni. El que sí que s'han pogut recuperar són alguns immobles per iniciativa de les pròpies entitats que pogueren o pactar amb les autoritats que n'hi havia de la transició o perquè els seus socis aconseguiren al·legar en seu judicial que allò era seu, que l'únic que és mitjanament transparent amb el patrimoni que va requisar perquè conserva aquests arxius de la Delegació Nacional Sindicalista, que al final és el principal beneficiari, juntament amb l'Església d'Eixa Requisa, és el Ministeri de Treball. Per suposat, l'exèrcit no té a l'abast d'informació pública.